El Pailabot Santa Eulàlia és una goleta històrica de tres pals, representativa de la navegació de cabotatge de la mar Mediterrània Occidental. L'any 1918, l'armador Pasqual Flores Benavent va ordenar construir dos pailabots idèntics de tres pals a les drassanes Marí, de Torrevella, que va batejar amb els noms dels seus fills, Carmen Flores i Pasqual Flores. El veler Carmen Flores, avui Santa Eulàlia, va ser avarat el gener de 1919 i es va dedicar al transport de cereals, fusta, sal i minerals principalment. Va ser motoritzat el 1930 i rebatejat com Puerto de Palma i més tard Cala San Vicenç. A partir de 1975 va navegar amb el nom de Sairemar 1, treballant com a vaixell auxiliar i fent tasques relacionades amb treballs submarins. L'any 1997, el Museu Marítim de Barcelona el va adquirir i el va restaurar per recuperar l'aspecte original de veler de tres pals. El Pailabot va tornar a navegar i a fer activitats diverses com a vaixell insígnia del Museu Marítim de Barcelona i de la ciutat. Actualment és una peça fonamental en tots els programes educatius i activitats pedagògiques i ciutadanes relacionades amb el mar. El 25 de maig de 2010, la Direcció General de Patrimoni Cultural de la Generalitat de Catalunya va declarar el Pailabot Santa Eulàlia bé cultural d'interès nacional.